Un dels grans reptes de futur és la recollida selectiva de deixalles i la reducció de residus, i a Osona, durant el 2022, s'han fet diversos passos en aquest sentit. Ha sigut l'any en què el Consell Comarcal ha adjudicat per uns 74 milions d'euros el nou servei de recollida de residus que ha de donar cobertura a 37 municipis de la comarca. Amb l'objectiu de millorar l'eficiència en la recollida, diversos ajuntaments osonencs han apostat per un canvi de model en la recollida de residus. Un cas és el de Manlleu, que el novembre es va convertir en la segona ciutat amb més habitants de Catalunya a fer el porta a porta. Segons Maite Anglada, regidora de Medi Ambient, la recollida selectiva, és a dir, que cada residu es llanci on toca, ara està al voltant del 75%, una xifra que ha millorat després de posar en funcionament aquest sistema. Si arribéssim a un 80-85% de recollida selectiva totalment neta seria fantàstic. Ara estem al voltant d'un 75%, però no hem d'oblidar i hem de fer sobretot moltes campanyes pel residu zero, perquè el que no podem oblidar que el millor residu és aquell que no es fa, aquell que no es genera. L'Ajuntament en fa un balanç positiu, després de saber que el 90% dels habitants de Manlleu utilitzen o han utilitzat en algun moment aquest sistema. A més, la ciutat ha deixat de ser receptora de turisme d'escombraries. De manera que ens movem aproximadament un 90%, 87-90% de participació de persones que tenen el material per poder participar del porta a porta estan participant en un moment o altre, han participat. Sí que és veritat que hem reduït una mica el que és l'aportació del multiproducte i de la fracció resta, però també tinguem en compte que nosaltres érem un punt clau perquè el que era el turisme de residus ens vingués. Un altre cas és el de Centelles, que durant el 2022 va implementar els contenidors tancats, o també coneguts com a contenidors intel·ligents. L'Ajuntament va optar per aquest model per la flexibilitat que aporta a l'usuari. El que garanteix és que qualsevol persona, a qualsevol dia, a qualsevol hora, doncs pot llançar els residus que més es generen al domicili, que és l'orgànica i el multiproducte, i finalment el rebuig, que és el contenidor que està més capat per les persones que poden tenir animals, que poden tenir bolquers, que poden tenir qualsevol element que justifiqui que l'hagin de poder obrir cada dia. El sistema també ho permet, també ens permet personalitzar les àrees d'aportació. Centelles ha reduït un 20% el residu general que generava el municipi. D'aquesta manera, el consistori assumeix que el poble ha deixat de ser receptor de residus. Amb tot això, la recollida selectiva de Centelles també està al voltant del 75%. Si agaféssim les dades des del mes d'abril fins al novembre, tenint en compte que l'abril no és un mes real, hem superat el 70%, més d'un 72% de recollida selectiva. Si agafem el període maig-novembre, que ja sí que són els mesos que el sistema ha funcionat bé, que tothom ha tingut les targetes, hem superat el 75%. Tot i això, tant a Centelles com a Manlleu, en ocasions segueixen trobant bosses de residus a terra. Assumeixen que és un problema de civisme. En el cas de Centelles ja estan començant a sancionar aquestes accions, mentre que a Manlleu opten encara per la pedagogia, tot i que asseguren que a la llarga també començaran a sancionar-ho.